Benvinguts al camp municipal de Guaire, benvinguts al partit de Lliga de la 12a jornada i primera ja de la segona volta del campionat de segona catalana subgrup 5K entre els equips del Club Esportiu del Guaire i la Unió Esportiva Valencia. En aquest moment, com sempre, aprofitem per donar la benvinguda a jugadors, tècnics i aficionats del Valencia i desitjar-los una molt bona estada a la nostra localitat. Sota la direcció del col·legiat senyor Àngel Escalona, auxiliar a les bandes pel senyor Oriol Lampiplanes i el senyor Àlex Rebés, les alineacions que presenten tots els equips són les següents. Pel Valencia, amb l'1, Jordi, amb el 3, Pol, amb el 4, Adil, amb el 8, Damià, amb el 10, Javi, amb l'11, Abde, amb el 12, Marc, amb el 15, Oriol, amb el 18, Soleil, amb el 20, Jordi, amb el 21, Eloi. A la banqueta, per possibles substitucions, amb el 13, Ivan, amb el 23, Adam, amb el 7, Alexis, amb el 9, Carles, amb el 19, Brady i amb el 6, Elvis. Pel club, l'entrenador és el senyor Pere Coronador. Pel club esportiu del Guaire, amb el 25, Mario, amb el 21, Jordi, amb el 14, Col... Amb el... Ui. Sí? Hola? Hòstia, bé. Què ha passat? Un desastre. Ara, sí? Eso pasa en el directo siempre. Sí, no hay tío. Uy, no. Siempre. ¿Eh? ¿Sí? La pila, la pila. Es igual, ya está. Sí, a ver. Amb el 4, Nàzar, amb el 7, Pau, amb el 22, Gonza, amb el 19, Pirido, amb el 10, Javi, amb el 24, Mosqui, amb el 8, David, amb el 20, Pirs. A la banqueta, amb el 6, Canal, amb el 9, Carlos, amb l'11, Salva, amb el 13, Arnau, amb el 15, Saba, i amb el 17, Mar. L'entrenador és el senyor Roger de Mesa. El partit és el que comença. Oh!
de la portería que... ¿Qué pasa aquí? No, si me vinieron hasta aquí, porque si no, si no te pite. Encima del altavoz. Encima del altavoz, hombre. Y a la verdad, en 5 minutos.
Thank you.